Bé, hola, bon dia. Benvinguts en aquesta primera edició del report digital de la Direcció General d'Administració Digital, amb la qual us volem explicar, amb el qual us volem explicar els diferents projectes que fem amb els fons europeus Next Generation. Bon dia, Oriol, què tal? Hola, bon dia, Josep Maria. L'Oriol i jo, que som de la Direcció General d'Administració Digital, us explicarem un dels projectes que estem impulsant ja enguany, a càrrec de fons europeus, que el que pretén és evolucionar la plataforma de la tramitació en línia, és a dir, GSIT que tots coneixeu, per aconseguir fer que siguin els tràmits que oferim a la ciutadania siguin fàcils. I per fer-ho ens hem de remuntar a l'any 2007, que ja va ser l'any en què es va dissenyar la plataforma GSIT. Des del 2007 ha plogut molt, tot i que no prou últimament. Tu què recordes, Oriol, de l'any 2007? Home, l'any 2007, precisament ahir, va ser l'aniversari, va ser quan es va celebrar l'estrena de la venda de l'iPhone. I quant de temps, no? Exacte, el 2007 va ser l'any de l'iPhone, va ser l'any, des del 2007 ha canviat molt, hi ha hagut molts canvis a l'actualitat. Era l'any de l'iPhone, però realment d'iPhone no en tenia ningú, almenys aquí a Catalunya. El que tenien tots a la butxaca eren aquests trastets, aquests telèfons que servien increïblement per trucar i que, a més, feien allò del tituti, tenien els politonos i, a més, de tant en tant fèiem algun SMS, però no gaires, perquè costaven d'escriure i, a més, eren cars. Doncs bé, va ser en aquell context, aquell any, en el qual a Catalunya un 34% de la població feia servir internet cada dia, a la feina, a la universitat, potser a casa escrivies un correu i navegaves una mica per internet. Doncs en aquell context, amb una minoria que feia servir internet, va ser quan va néixer la plataforma GSIT, que pretenia això, que aquesta minoria que feia servir internet el pogués fer servir per relacionar-se amb l'administració. I és aquesta plataforma el que ens ha donat servei fins avui i que encara haurà de seguir donant servei durant un temps per la tramitació fins que no tinguem el nou servei que avui us presentem. Ja veieu que va començar de manera molt modesta, amb 2.000 expedients el primer any, i després va anar pujant i sobretot va ser arran de la pandèmia que es va disparar, perquè està clar que d'una banda la societat estava preparada, per l'altra banda hi havia aquesta necessitat. I aquí sembla que després del límit històric, del sostre històric de quasi 3 milions l'any 2021, sembla que el 2022 vam baixar una mica, sembla que haguem tocat sostre, però en realitat la resposta és sí i no. És a dir, per una banda, sí que hem tocat sostre en quant a màquina, és a dir, quan amb la pandèmia van començar a treure convocatòries aquelles massives d'ajuts pels autònoms, d'ajut per inscripció d'ERTEs, d'inscripció d'ajuts per persones a l'atur, vam començar a constatar que no podíem permetre'ns, que amb la maquinària que tenim no podem permetre'ns de tenir moltes persones demanant-nos moltes coses a la vegada i, per tant, havíem de vigilar amb les subvencions de concurrència no competitiva, havíem de posar un gestor de cues, frontal al núvol, GSIT asíncron, havíem de gestionar això, tots els tràmits crítics, perquè si no, tanta demanda xocava amb les capacitats de la màquina, però en canvi el que no ha tocat sostre és la demanda. És a dir, seguim tenint uns percentatges de tramitació telemàtica molt baixos, en tràmits de subjecte obligat, sí, 100% telemàtic, però és trampa perquè es fa a través de gestoria. En tràmits de subjecte no obligat tenim percentatges del 5, el 10, el 15% de persones que fan en telemàtic i la resta segueix venint a l'oficina. I això és un percentatge molt, molt baix, és a dir, podia ser un percentatge acceptable l'any 2007, ara és un percentatge massa baix, tenint en compte que hi ha un 95% de persones que utilitzen internet cada dia i cada hora i un 60% de persones que, per exemple, utilitzen serveis de banca online o compra en línia, etc. Per tant, la demanda ha de pujar molt més. Per tant, si ara hem arribat a un sostre de 3 milions, doncs es podria arribar a multiplicar per 4 i, per tant, hem de tenir una maquinària capacitada per atendre aquesta demanda i, a més, ho hem de posar tan fàcil com són altres serveis digitals com perquè pugui arribar a créixer aquesta demanda. I per fer-ho, tenim la sort que el 2023 se sap construir màquines de maneres que el 2007 no es coneixien. Llavors, us vull comentar alguns conceptes d'arquitectura que s'incorporaran en aquest nou servei. Per una banda, el de verticalitat. Això que teniu aquí a l'esquerra és un dibuix del que és l'actual plataforma GSIT i part de la plataforma PICA dintre l'ecosistema de la tramitació corporativa. Aquesta plataforma és una
és un monstre que s'ha anat fent molt gran, se li han anat afegint moltes coses, fa moltes coses diferents i això fa que sigui molt difícil. Està tot molt entrelligat, és molt difícil definir responsabilitats, és molt difícil afegir funcionalitats. Cada vegada que volem fer un evolutiu hem de parlar-nos amb molta gent per assegurar-nos que els hi vagi bé i els evolutius d'un tema s'han de coordinar en dates amb els evolutius d'un altre tema que no té res a veure. I això, per tant, és un fre a l'hora de seguir creixent. I és per això que el plantejament que s'ha fet des del CETITI és anar substituint progressivament aquesta plataforma tan gran per un conjunt de serveis, per un ecosistema format per serveis verticals independents, que són aquestes tires que veieu aquí. El primer dels quals, que és el que us presentem avui, seria el servei vertical de tramitació. Vertical vol dir que fa una sola cosa, una cosa fineta, però la fa de punta a punta i la fa bé. En aquest cas, el servei vertical de tramitació és des que el ciutadà s'identifica, diu el que vol en un formulari i fa seguiment de la seva gestió a través de l'àrea privada, ens presenta més documents, paga, fa tot el que s'hagi de fer fins que acabar tenint el resultat que volia d'aquell tràmit. Molt bé, doncs aquest servei vertical, el fet d'organitzar aquests serveis d'aquesta forma vertical, com a serveis independents però coordinats, permet que siguin molt més fàcils de fer evolucionar cadascun d'ells. I això és cap on anem. Un altre concepte d'arquitectura que introduïm en aquest nou servei és el de microserveis. Aquí permeteu-me que només durant aquesta pàgina introdueixi alguns termes ja més tècnics, però són necessaris per entendre què és el que en podem aconseguir. Per una banda, el que serà aquest nou servei de tramitació és que serà una aplicació dividida en serveis molt petits, en trossets petits, microserveis. Per exemple, el servei o el botó per respondre a un requeriment de documentació. Doncs això podria ser un exemple d'un microservei. Després tenim contenidors. Què són contenidors? Cadascun d'aquests microserveis està executat al núvol, el famós cloud, en diverses màquines petites. Per exemple, el servei aquest d'aportar documents quan els han requerit, poden haver-hi 10 còpies d'aquest servei, 10 còpies d'aquests trossos de codi executats en 10 contenidors en un determinat moment. I aquests microserveis es parlen entre ells a través d'un tauler. És a dir, en lloc de trucar-se i esperar que és a dir, quan aquest microservei que rep documents els ha de passar a algú, en lloc de trucar en aquesta màquina i esperar que la màquina respongui, i si la màquina no respon, l'has de tornar a trucar fins que respon, doncs penjarà aquest document en un tauler d'anuncis i qui sigui que l'hagi d'agafar, després ja vindrà i l'agafarà. Aquest conjunt de conceptes el que ens permeten és beneficis molt interessants per a la nostra arquitectura. Per una banda, aquesta arquitectura, aquest nou servei de tramitació, s'ajustarà a la demanda. Si tenim un microservei molt demandat, doncs es poden engegar més contenidors. Per exemple, tenim 10 contenidors que el que fan és rebre respostes a requeriments de documentació. Si de sobte hi ha molts ciutadans responent a requeriments de documentació, doncs en lloc de 10 contenidors en podem activar 10 més i tenim 20 contenidors i, per tant, hem atès la demanda. I això es pot fer de manera dinàmica, és a dir, no cal que ningú ho faci la previsió abans, sinó que el sistema detecta que la demanda puja i llavors podem activar aquests recursos addicionals. Si baixa la demanda, es poden tornar a pagar. Després, aquest servei ha de ser més resistent a les caigudes perquè es detecta l'estat de cada contenidor. Si un contenidor es penja, doncs se n'engega un altre d'igual i al mateix temps això ens dona temps per poder revisar què ha passat en aquell que s'ha penjat. I, a més, el que us comentava del tauler d'anuncis. La manera de parlar-se entre els diferents microserveis és com si jo t'intentés parlar amb tu, Oriol, trucant-te. Si no et trobo, t'he de tornar a trucar indefinidament, o si intento parlar amb tu amb missatges de WhatsApp o de Teams. Te l'envio i ja te'l llegiràs. Per tant, això també ens dona robustesa quan un dels serveis no està operatiu en aquell moment. I, finalment, aquesta arquitectura és molt més fàcil d'evolucionar perquè no cal sincronitzar els evolutius de microserveis diferents. És a dir, volem evolucionar el botó d'aportar documents perquè quan els ciutadans ens aportin document volem que triïn entre una llista de tipus de documents. Molt bé, doncs això podem evolucionar aquest microservei en dates que ens vagin bé independentment de l'evolució que tingui el microservei del costat. I, a més, es redueix molt el risc de les pujades de producció d'aquestes evolucions perquè si tenim 10 contenidors amb el mateix microservei, no cal que l'evolutiu el pugem als 10 a la vegada, sinó que podem pujar-lo en un, provar com ha anat, i els altres 9 segueixen funcionant de la manera antiga. Per tant, d'aquesta manera podem comprovar l'efecte dels canvis que anem introduint i, per tant, reduir risc.
Tot això el que ens ha de permetre és com deia, doncs, tenir més màquina per assumir aquesta demanda i per poder créixer en funcionalitats. Però una altra cosa que hem de fer és posar-ho fàcil als ciutadans perquè totes aquestes persones que ja utilitzen altres serveis digitals doncs, passin a utilitzar també els nostres. Oriol, si ens pots explicar quines són les mesures algunes pinzellades de mesures que hem previst en el nou servei? Sí, i tant. Doncs, partint d'aquesta diapositiva, no, de que veiem que els ciutadans al final faran el que ells vegin més eficient o més ràpid o més satisfactori, malgrat que nosaltres potser els hi donem uns mecanismes que ells no acaben d'entendre o valorar. Doncs partim d'aquella pregunta que m'has fet, no? El 2007. Home, jo el 2007 segur que teníem PDFs com a nucli, com a aquest servei vertical que deies de la tramitació, no? Que el PDF, diguem que és el pilar, i el 2007 era el 100%, a dia d'avui és el 70%, i què és el que sabem que no està funcionant a nivell d'usabilitat, a nivell d'experiència del ciutadà? Doncs aquell cas que dèiem, no? De que quants ciutadans saben comprar per comerços online o comprar-se bitllets d'avió, aquest senyor que estem veient aquí, doncs, quan actua amb nosaltres, pot dir quin formulari més llarg, com està el meu tràmit, quines accions puc fer ara, no entenc què m'estan dient, com i quan em respondran. Doncs a nivell d'usabilitat hi ha com unes regles, uns heurístics, unes maneres de fer que diu, pregunta el mínim possible, indica-li sempre on es troba i què li manca, visibilitza i canalitza les accions que pot fer en tot moment, explica-li perquè ho entengui la teva mare, no? És una manera d'explicar-ho. I el més complicat, aquest no informar ni massa poc. Llavors, agafant aquestes 5-6 regles, posem alguns exemples. Per exemple, com podem preguntar el mínim possible amb un formulari? Bé, primer podries dir que si hi ha preguntes que ficaven per si el dia de demà volem treure estadístiques, volem fer quelcom, doncs evitar-les, però hi ha coses que aquest servei vertical comú per tots els tràmits a la Generalitat també hauríem de fer, com per exemple, a dia d'avui, quan s'accedeix a un formulari, fem una pregunta de vols entrar de manera identificada amb el certificat digital o vols entrar sense identificació? Home, intentem promocionar, intentem fer més visible la porta d'identificació digital i deixar una miqueta més petita escolta, no vull, pel motiu que sigui, o no puc fer servir la identificació. I només amb això ja dius, vinga, doncs ara ja el sistema ja sabrà qui ets tu i, per tant, totes aquelles preguntes que sovint estem posant, no, de tu ets el Pere, tu ets aquest cognom, tu ets aquest tal, cal preguntar-ho si ja ho sabem? Doncs en comptes de preguntes ho passem a text. Clar, és la mateixa informació però queda molt més curt, no? Clar, reduïm preguntes, reduïm píxels o pàgines o digue-li com vulguis, que a vegades ho fem més simple. Si el ciutadà o l'usuari d'internet en general vol saber on es troba i què li manca, doncs si agafem a dia d'avui com estem mostrant a l'estat, seria la variable més identificativa o que el ciutadà ha de poder llegir per saber on és, doncs si ara posem aquesta etiqueta de text d'estat pendent, acció usuari, escolta, per què no li posem, escolta, en tramitació et falta portar documentació, vens un enviat, et falta un resolt, i anem cada vegada explicant-li el recorregut i cada vegada se sent més segur el ciutadà. Un altre cas, si anem a la següent, és hem de poder visibilitzar i canalitzar totes les accions possibles que un usuari, que un ciutadà ha de poder fer en un bitllet d'avió o en un tràmit, no? Posem l'exemple de com podem el ciutadà dir-li que ens ha de portar més documentació sobre un tràmit. Doncs, si no ens ho demana que ell la vol fer, doncs hi ha una aportació lliure. Si nosaltres li demanem, ha de prémer un altre botó que es diu requeriment de documentació. Si el tràmit pel que sigui no està configurat d'aquesta manera, li hem de demanar fer una petició genèrica. I si no, hi ha tràmits també que hi ha unes modalitats que es diuen aportar documentació que estan especificats per fer-ho. Doncs
Com ho podem, això, visibilitzar i canalitzar millor? Doncs creant, per exemple, un botó o un enllaç que digui, escolta, clica aquí per veure tot el que pots fer ara mateix en aquest tràmit. I una de les accions que sigui aportar documentació, i un cop entris aquí dintre ja mirarem a veure si tenies pendent d'aportar alguna cosa, o és tu que vols aportar més informació, o potser vols corregir un document que havies aportat que tenia algun error. Concentrem-ho, aquella verticalitat de punta a punta dels tràmits també l'hem de poder aplicar amb les accions que fa el ciutadà. Hem de poder portar documentació d'una sola manera i fer-ho bé i anar ampliant les funcionalitats. I un altre, que ja no seria tant de prototip, sinó de com podem ordenar, com podem dosificar la informació. No? Sabem que hi ha vegades que informem massa, hi ha vegades que, per exemple, li enviem quasi bé en un mateix moment una notificació a través de l'Enotum, perquè al final és l'administració, això és el que percep el ciutadà. I, per una altra banda, nosaltres, com a GSIT, també li enviem un correu i llavors el correu de GSIT li diu, escolta, que ja pots consultar la resolució. Ves a l'Enotum i, ostres, si ho fa rapidíssim, va a l'Enotum i encara no ho té. Doncs aquí estem informant massa. Hi ha altres casos de massa poc. Escolta, que ja porto jo un mes esperant i encara ningú m'ha dit res. Doncs d'alguna manera hem de poder activar mecanismes de dir, vinga, va, doncs cada 2 mesos hauríem de poder dir-li, tranquil, que estamos en ello. Doncs, d'alguna manera, aquesta mena de filtre o aquesta mena de posar ordre, de ser conscients de tots els núvols de canals que hi han i començar a ordenar una miqueta, a veure, això quan sí, quan no, de quina manera, doncs ja és una manera de, tot i que no hi hagi prototips, però sí que de encarregar-nos de punta a punta de quins són els inputs del ciutadà. I agafant algun dels canals, com per exemple, disculpa, un apunt de l'expedient, que a dia d'avui ho veiem d'aquesta manera, doncs si ho convertim en coses que el ciutadà coneix, com les converses a WhatsApp o de Teams, que el que escrius tu està a la dreta i el que escriu l'administració està a l'esquerra, doncs ja són maneres d'anar millorant i fer-ho més familiar. Doncs Josep Maria, ara sí. Molt bé, doncs, com veieu, el que li demanem a aquest nou servei de tramitació és, per una banda, que aguanti sense caure, que aguanti que el puguem anar evolucionant àgilment i, per altra banda, doncs això, que sigui molt fàcil d'utilitzar. I també sabem que li acabarem demanant funcionalitats futures. Sempre que si l'actual GSIT es va dissenyar fa 16 anys i ara n'estem fent un nou servei de tramitació, doncs suposem que l'hem de fer durar també 16 anys. Sempre que es parla de futur, podem somiar o podem fer una mica riure. Ja fa molts anys que la ciència-ficció parlava de cotxes voladors i encara no n'hem vist mai cap. I, per tant, qualsevol idea concreta que puguem posar sobre la taula ens pot fer riure o ens podem equivocar i pot ser que no ho acabem veient. El que estem completament segurs, però, és que alguna d'aquestes coses o alguna altra que no haurem previst ens acabaran demanant els ciutadans o els nostres responsables durant els propers 5, 10, 15 anys, acabaran demanant que això hi sigui. Per tant, el servei de tramitació ha de ser prou flexible com perquè proactivitat, com perquè altres... Si algun dia algú decideix, per exemple, que els ajuntaments han d'entrar i fer-lo servir, doncs que això es pugui. Si algú decideix que les sol·licituds s'han de fer escrivint llenguatge natural o amb la veu fins i tot, o hi ha d'haver més canals, o l'aspecte del servei de tramitació, l'aspecte i el llenguatge ha de ser diferent per un jove que una persona més gran, doncs tot això el sistema haurà de poder aguantar i, per tant, és en aquest sentit que l'estem dissenyant. I bé, ara us parlava del 2039, però anem molt més cap aquí. Tot això que us estic explicant ho estem dissenyant i ho estem començant a posar en marxa i us expliquem de quina manera ho estem posant en marxa. Tot aquest conjunt d'idees, tot aquest ideal de com hauria de ser un servei de tramitació, una part d'ell es tradueix en coses que es veuen en el formulari. Aquestes coses es veuen en el formulari, les estem treballant ja sobre l'actual servei de tramitació GSIT, i, per tant, durant els propers mesos, gràcies a un projecte europeu que es diu React HTML, durant els propers mesos començarem a veure més fragments i millores en els formularis HTML. Per què? Perquè aquest sistema de formularis HTML, aquesta eina que utilitzem per dissenyar-los, l'EM s'utilitzarà també per dissenyar els formularis del nou servei de tramitació. Per tant, els formularis seran compatibles, els que tenim ara, els formularis HTML, passaran en el nou sistema.
La resta de millores que apuntaves una mica, Oriol, aquestes ja no les implementarem sobre l'actual GSIT, sinó sobre el nou servei de tramitació que s'està construint en aquests moments i que, per tant, ja implementa un flux previ, doncs, les preguntes que et fa abans del formulari en si, el formulari, el resultat de l'enviament, diguem, l'acusament de rebuda i després tot el que fas amb la gestió en l'àrea privada. Tot això s'està dissenyant ara i a finals d'any hi haurà construït un primer pilot, un primer tràmit molt senzillet que ja estarà funcionant amb aquest nou servei i a partir de l'any que ve començarem el que diem la construcció de la fase 2. Ara també estem dissenyant la fase 2, que és tot el servei amb tots els detalls, amb totes les funcionalitats. Doncs a partir de l'any que ve construirem totes aquestes funcionalitats addicionals, com per exemple pagar, que enguany no la tindrem construïda, i per tant, a partir d'aquell moment començarà la migració de tràmits. Aquest triangle d'aquí, amb una punta de dalt molt fineta, vol dir que començarem amb un sol tràmit funcionant per Nadal i després anirem passant-hi tots els tràmits que actualment estan a GSIT. Per tant, tindrem un temps, pot ser un any, 2 anys, 3 anys, no ho sabem, de coexistència en què hi haurà alguns tràmits que funcionaran a GSIT i uns altres tràmits que funcionaran al nou servei de tramitació. I bé, fins aquí el que volíem explicar. És possible que per alguns de vosaltres sigui la primera vegada que sentiu a parlar d'aquest nou servei, però us assegurem que no serà l'última perquè els ciutadans ens demanen que ens posem les piles ja i que els hi fem les coses fàcils. Gràcies. I bé, ara mirem preguntes que ens heu fet arribar des del xat. A veure, una pregunta d'un NIF, que no sabem qui és. Els back-office dels departaments hauran de fer alguna adaptació per connectar-se al nou servei de tramitació? Bé, aquest nou servei de tramitació introdueix millores i alguna, per exemple, el que comentàvem, una manera diferent de comunicar-se a través de missatges. Introdueix millores i, per tant, per obtenir tot el rendiment, tot el benefici de les millores que introduïm, els back-office s'hauran d'adaptar. Però som conscients que si aquesta adaptació fos molt pesada, molt costosa, doncs trigaríem molt de temps a que tots els back-office puguin passar cap a connectar-se al nou sistema. Per tant, sí que hem previst un cert nivell de compatibilitat, és a dir, que un back-office es pugui connectar al nou sistema canviant molt poc i que després progressivament es vagi adaptant per acabar traient tots els beneficis del nou sistema. Hi ha una altra pregunta en una línia semblant, que és que se'ns pregunta com es passaran tots els tràmits des de GSIT cap al nou servei de tramitació. Bé, com us deia, a partir de gener del 2024 ja tindrem el nou servei de tramitació en funcionament, començarà amb unes funcionalitats limitades, podem fer algunes coses i unes altres no, però a partir d'aquell moment ja està operatiu perquè qualsevol nou tràmit que feu el pugueu posar en el nou sistema. Però tenim tots els tràmits, tots els 1.800 tràmits que ja estan al sistema actual. En aquest sentit, aquí tenim també en paral·lel una altra actuació finançada amb fons europeus, que és el programa de transformació de tràmits, en el qual ja molts de vosaltres potser el coneixereu, ja us hem anunciat que vindrem a ajudar-vos departament per departament, tràmit a tràmit, a fer un redisseny o a fer una migració dels vostres tràmits. Per tant, qualsevol tràmit que us ajudem a redissenyar-lo o a migrar-lo, si ja el podem migrar cap al nou sistema perquè el nou sistema està preparat, el farem cap al nou sistema. Hi ha una pregunta de la Sandra si hi ha calendari previst. El calendari que hi ha previst és, com deia Sandra, que menjarem el raïm amb un tràmit, no sabem si a pre o a pro, però amb un tràmit en el nou sistema. A partir d'aquí no tenim concretat durant el 2024 o 2025 quant de temps trigarem a completar les funcionalitats, que d'altra banda ja sabem que no s'arriben a completar mai perquè tot està en permanent evolució i no sabem tampoc el ritme que anirem migrant. Sí que sabem que és més fàcil que durant el termini 2024-2026, que és quan 2024 juny del 2026, que és quan tenim el suport de fons europeus i que, per tant, quan tenim el programa de transformació de tràmits també en funcionament, és molt més fàcil que fem coses massives i, per tant, segurament jo diria que el 2026 ho tindrem tot bastant tancat. Llavors, el Guillem Saleta pregunta si aquest xat amb els ciutadans farà des de l'àrea privada. Exactament. L'àrea privada és un contenidor de serveis per a la ciutadania, de serveis de relació amb l'administració, en què a dia d'avui ja n'hi ha
doncs, les cites prèvies, els CQS, subscripció a serveis proactius, les meves dades, i un d'aquests serveis és seguiment dels teus tràmits. Molt bé, doncs a l'àrea privada anirà creixent, hi haurà més serveis, però el seguiment dels teus tràmits segueix sent des de l'àrea privada. Per tant, aquí, en el nou servei de tramitació que estem construint, el que fa és redissenyar, canviar la pantalla que veus de l'àrea privada quan proves una llista d'expedients i cliques un dels teus expedients. I, per tant, aquell dibuixet del xat tipus WhatsApp que havíeu vist allí, doncs estarà a l'àrea privada. L'Ernest Figol ens pregunta si el canvi implicarà canvis a l'eina de configuració de tràmit pels configuradors dels departaments i ens i quins canvis. Bé, implicarà segur canvis i quins canvis els estem concretant en aquests moments. D'entrada, un primer canvi important és, molt bé, aquest tràmit és de GESIT o és del nou servei de tramitació? Aquest flag, aquest check segur que hi haurà de ser. Però, a més, hi haurà d'haver també canvis relacionats amb si el vostre tramitador està preparat per acceptar segons quines millores, segons quins canvis que hem introduït en el nou sistema, o no està preparat encara i, per tant, seguim necessitant funcionar de la manera antiga. Això ho anirem definint i us els anirem contactant. Queden un parell de preguntes. Una que ens pregunta si té nom el nou servei de tramitació. Bé, doncs el que té, abans he parlat de dos noms així lletjos, React i MRR, això són els noms, això no és el nom de la criatura, és el nom dels padrins. És la Comissió Europea que paga la... I, per tant, aquests noms, tenim els noms dels padrins. El nom de la criatura encara no, però estem treballant-hi. I, finalment, una pregunta de la Gemma Gómez en què ens pregunta si els canals de Telegram es valoren com a opció de comunicació amb la ciutadania. Bé, el que tenim clar és que, com deia en la part futurista, que en quant a serveis futurs segurament haurem de créixer en canals i podria haver-hi canals, maneres d'interactuar, el que us deia, llenguatge natural, veu, altres diferents maneres de comunicar-se. Aquí anirem implementant els canals que per part de Direcció General de Serveis Digitals i Experiència Ciutadana ens vagin identificant.